Extraradio. La vida en l'aire. Gran Teatre de Xàtiva. Dijous, 26 de novembre, a les 10 de la nit, Teatre de l'Abast presenta l'obra L'ànima bona de Szechuan, de Bertolt Brecht. Coneix la història de Szechuan, una prostituta bona i generosa en una Xina antiquada explicada mitjançant sorprenents llenguatges teatrals, ombres xineses, marionetes, manipulació corporal, danses... Reserva ja la teua entrada a Instant Ticket i punts de venda habituals. Preu de les entrades, 10 euros. Dijous, 26 de novembre, a les 10 de la nit, Teatre de l'Abast presenta L'ànima bona de Szechuan. Organitza Regidoria de Gran Teatre, Ajuntament de Xàtiva. Ja són les 12 del migdia i 23 minuts. D'ací a uns minuts viatjarem a la veïna localitat de Canals. Però abans, recordeu que demà, dijous, tenim una cita molt important ací a Xàtiva. Com va ser dijous passat la cita amb l'obra Sòcrates? Així és, aquest dijous serà el torn de la representació teatral de l'ànima bona de Szechuan, ací al Gran Teatre de Xàtiva. I avui tenim a dos de les seues protagonistes amb nosaltres. Sí, perquè són representants de la companyia Teatre de l'Abast. Recordeu que és un projecte teatral que arranca des de la seva formació com a actrius i que, per destacar una entre mil coses d'aquest espectacle teatral, és que conjuga diversos llenguatges teatrals. En l'última entrevista que manteníem tant amb el regidor de Gran Teatre, Alfred Boluda, com amb el director del Gran Teatre de Xàtiva, Armando Vila, destacaven precisament això. És una manera de comprovar com se treballen diversos llenguatges teatrals en un mateix espectacle. A més, una història captivadora de Bertolt Brecht. Així estan amb nosaltres Victòria Mínguez. Hola, Victòria, bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres. I Isabel Martí. Hola, Isabel. Hola, bon dia. Conteu-nos un poquet què és Teatre de l'Abast i com va ser el vostre ingrés en aquesta companyia de teatre. Això és una mena de tertúlia. Està Anna, Anna Vicenta, sí, amb nosaltres, vosaltres també. Així és que anem a xerrar així en la taula un ratet i conteu-nos un poquet d'esta experiència. Com és això? Molt bé. Teatre de l'Abast va sorgir perquè des de la mateixa promoció que vam acabar els estudis d'art dramàtic, vam començar una mena de projecte que era totalment formatiu i, de fet, les obres que teníem en repertori que vam fer al tercer curs i al quart curs les vam portar endavant i a poc ha anat creixent i, de fet, ara som tots actors joves, des dels 25 fins als 33 estem, i res, la companyia ha anat endavant, hem anat creixent i res, portem dues obres que són L'ànima bona i El Tartuf, i per ara molt contents perquè hi ha camí fet. Quant de temps dueu treballant en L'ànima bona de Szechuan? Com a Teatre de l'Abast duem 4 anys. Duem 4 anys amb l'obra. Després, un any més, que va ser quan la van fer en l'escola de teatre. Ah, vale. Aleshores aquesta obra naix de... La vareu fer en el teatre, no? I després ja la vareu exportar Va néixer, sí, en la carrera d'art dramàtic, l'últim any. Va ser el fi de curs. Sí. I per què aquesta obra? Sí, quan van començar, el nostre director és Ramon Moreno, i nosaltres sempre treballem valorant moltes obres per a elegir finalment una. Esta va ser la que més possibilitats veiem que podia tindre a l'hora de treballar diferents llenguatges, com deia Quique. Ara parlarem d'això. Bueno, cal afegir a tot això que Victòria i Isabel són companyes d'un xativí, que és Ramon Rodenàs, que avui no està, perquè està de bolo, està de bolo, sí. Que està actuant avui, no? I no podia estar així amb nosaltres. Ha dit, trateu bé a les companyes i que ens conten un poquet què és el que han preparat per a demà dijous per la nit. Bueno, ha parlat Victòria, anem a preguntar-li a Isabel. Isabel, què destacaries? El regidor de Gran Teatre i el director ja ho han dit, la conjugació en un mateix espectacle de diversos llenguatges teatrals. Però què destacaries d'aquesta obra pel que fa al seu contingut? Que és una història captivadora, és una història, a més, molt adient, perquè avui celebrem el Dia Internacional contra la Violència de Gènere i conta un poc la història d'una dona, precisament, en un ambient hostil, no? Sí, sí. A veure, la particularitat que té Bertolt Brecht és que no és un teatre còmode, ja en la seva època no ho era.
estem parlant de fa molts anys, però era un teatre molt reivindicatiu, molt incòmode per als poders establerts i molt poc còmode també per a la burgesia i les classes de poder. Que avui en dia la puguem muntar i que encara totes les seues paraules estiguen d'actualitat i ens colpegen i als espectadors els facin reaccionar, per a nosaltres va ser també un incentiu molt gran per a portar l'obra endavant. I realment és molt commovedora. I la història concreta de Senté, en aquest cas perquè és una dona, però la veritat és que el que li passa no li passa per ser dona, que també perquè en aquella època, com en ara, per desgràcia, el ser dona encara t'afegeix un punt de debilitat que no hauria de vindre de sèrie en el sexe. I és que no és només, la violència no li ve només donada pels homes, sinó per tot el seu voltant, perquè és una persona no competitiva, és una persona bona que mira pels demés, i això fa que la resta de la gent s'aprofite d'ella fins al punt de destruir-la. I no hauria de ser. No hauríem de viure ni de construir una societat en la que la gent que té bona voluntat tinguera més dificultats que les que són egoistes. El món al revés, com se sol dir. Sempre aquesta justícia a la que tant al·ludim i esmentem, moltes vegades no es dona, no? Tot allò que ens prediquen de que ser bo té el seu premi no sempre es tradueix en realitat. Molt bé. A mi m'agradaria que ens parlaren una miqueta dels seus personatges. A qui interpreteu cadascuna? N'hi ha molts. Però n'hi feu diversos personatges, cadascú? En veritat sí. De fet, la que menys em fa soc jo, no? Que em faig dos, jo soc Senté i Suita, que és el personatge central, que el compartisc en una companya també de la companyia. Sí, Isabel, fem dos. Tu fas de la protagonista, de Senté, de la protagonista. Però en realitat el paper el va crear Laura Valero, que és la companya de promoció d'elles, i jo vaig entrar també com a alternant d'ella. Per tant, ens el partim, que és un exercici molt bo de com fa l'altre les coses com les faig jo, està molt interessant, que també és part de la política, entre cometes, de la companyia, de que se compartisquen els personatges com a entrenament actoral. I aleshores jo faig aquests dos personatges que són un mateix que té una dualitat molt interessant, i la resta dels actors sí que fan múltiples, molts més. I tu, Victòria? Quin és el teu paper en l'obra? Jo tinc, com ha dit Isabel, tinc diferents personatges. Faig un dels déus, que els déus són, ja veureu, són títeres. Aleshores faig un dels déus, faig una de les criades i una de les dones riques. Cadascun molt diferent entre ells, clar. I a banda tots tenen, menys el cas de Senté, tots tenen un paper de narrador en algun moment de l'obra, no? Sí, dins de l'obra treballem una mena de corus que va, tot el grup de gent va junt i fan com una ombra de Senté, com la consciència de Senté en alguns moments. També l'efecte distanciador definidor de Bertolt Brecht, de que no volem que el públic estiga sempre pensant que això és una il·lusió en la que estan, sinó que els actors ixen dels personatges contínuament per parlar i apel·lar directament al públic. I això de la conjugació dels llenguatges diuen que és un dels atractius de l'obra. Parleu-nos un poquet d'això, perquè el missatge, la història que conteu, arriba mitjançant diverses tècniques teatrals. Enumerem-les un poquet i comentem un poquet este assumpte, per favor. Sí, tot això comença perquè el nostre director en el seu dia es va il·luminar, jo crec, perquè hi ha mogolló, són molt diferents i hi ha molt de treball, és de veres, i res, tenim lluita escènica amb pals, tenim lluita sense pals també, ombres xineses, tenim titelles, manipulació corporal, bueno, no, sí, acrobàcia, càrregues, música, percussió, música en directe, cançons. Sí, la música és en directe també. Sí. N'hi ha música gravada, però n'hi ha vegades que els mateixos actors cantem i percutim i fem ahí melodies. Quanta gent participeu en l'obra? Som 8 actors. 8 actors. I un tècnic. I el tècnic. Sembla poc, no?, per a totes les coses que heu enumerat. Si tu multipliques 8 per 3 o 4 personatges, són més de 40 en l'escena.
Bueno, vos hem de felicitar perquè hem llegit, és la nostra obligació també informar-nos un poquet de les característiques de l'espectacle. Hem llegit un poc de què va la cosa, les altres representacions que heu fet, i a la gent li agrada molt aquesta obra de teatre i per això l'han portada. Així, per desgràcia, Xàtiva, se fan poquetes per al nostre gust, ens agradaria i segurament aniran fent-se cada vegada més. I clar, a l'hora de triar les primeres, les que obrin una nova etapa teatral així a la ciutat de Xàtiva, que hagin pensat en Josep Maria Pou i el seu Sòcrates, Juicio y muerte d'un ciudadano, després l'ànima bona de Sezuan, suposa que estaré... Se trobeu pressionades, A mi, jo, quan ho vaig saber personalment, sí. Li tinc molt de respecte al senyor Pou. Que gran és el Josep Maria Pou, sí. De totes formes, també dic que l'obra no té res a veure. No, són coses diferents. Un projecte és molt personalista, també, el nostre és molt d'equip, molt coral, tot i que hi ha una protagonista. Aquell és un espectacle que es diu de gran format, no? També en uns recolzaments institucionals i econòmics que nosaltres evidentment no tenim. I així tot, no està mal que ho diga jo, però crec que no desmeresquem perquè és una història que arriba al cor, és que la gent és molt tocada. Vingueu perquè ens diuen que és una obra molt resultona, no? És una obra que és molt agradable. A més, a la gent li agrada que li conten històries ambientades en ambients i en racons exòtics, no? En aquest cas, la exòtica Xina. Parleu-nos un poc de la posada en escena, vestuaris, tot això ho cuideu al màxim, no? Sí, el nostre vestuari és de Pasqual Peris, que treballa superbé, i res, clar, els nostres vestuaris estan ambientats totalment en Xina, i la diferència que tenen a lo millor d'un vestuari habitual és que es transforma. Aleshores, quan fem diferents personatges, és el mateix vestuari que va canviant. Que guai. I ens dona peu a... Clar, està molt bé, el vestuari està molt bé. Es maquilleu i tot això i... Sí, clar. Sí, no? Però res, no, molt poquet, sí. Vull dir, el maquillatge no forma part de la transformació, així com el vestuari sí, però... I després que tots els elements estan molt cuidats per a dur-nos a l'Orient. L'escenografia... Se va fer un treball d'investigació també per les tècniques teatrals, que totes les tècniques teatrals que s'empren són molt orientals, també. Les titelles no són titelles occidentals, són titelles d'Orient. Evidentment, les ombres xineses, és que pel nom són les ombres xineses, però la lluita és en pals de bambú, que són orientals també. Sí, també per a preparar els personatges van fer una mena de tai chi, treball de tai chi. Aleshores també els moviments acompanyen molt a la posada en escena. I res, i l'escenografia igual, també amb bambú. Heu muntat ja en el Gran Teatre? Heu assajat? Muntarem demà. Assajat no us haurà donat temps, hauran assajat en el seu local d'assajos normal. En casa, en el vídeo. També. Jo tinc una curiositat i és, parlem perfectament del nostre idioma. D'on sou? Per exemple, tu d'on eres, Isabel? Jo soc de Carcaixent. De Carcaixent. Clar. Ja dia jo. I tu, Victòria? Jo soc de València, però els meus pares viuen a Manuel, així al costat. Jo és que les sentia parlar i no se'n va massa, perquè en cada lloc sabeu que hi ha uns accents, unes particularitats, però a mi me sona molt familiar, no? La manera que tingueu d'expressar-se. Per allò de les paritats i tal, hi ha més dones que homes, més homes que dones? Quants ne sou en la companyia? Hi ha més dones que homes, sempre. En teatre sempre hi ha més dones. Sí, no? Això és molt mal per nosaltres perquè la competència entre les dones és brutal, és així. I la majoria de vegades les obres de teatre tenen més repartiment masculí que femení. És molt difícil trobar un repartiment d'una obra de teatre que siga amb més dones que homes. I per això jo sempre dic que les dones són millors actrius, perquè mos ho hem hagut de currar més per arribar on estem. Vos dona permís a dir això, no hi ha cap problema, i menys avui. No, però per necessitat, no perquè clar. per definició siguem millors, sinó perquè la trajectòria professional te du a aquest punt. Més difícil, més complicada. Jo crec que per a moltíssimes coses, i no és quedar bé, sou millors, per a moltíssimes coses. Home, per a totes no, però per a una immensa majoria jo crec que sí. Hi ha homes molt competents també. Bueno,
Bueno, també hi ha algun que altre, sí. La veritat és que sí. Bé, anem a recordar que la representació començarà a les 10 de la nit, demà dijous, que les entrades estan a la venda en Instant Ticket, també en la Casa de la Joventut, en la taquilla del Gran Teatre 2 hores abans de la funció. Per cert, que no me dice res. conegueu el Gran Teatre de Xàtiva? Sí, hem L'heu treballat vist? ahí. I heu treballat allí? Jo Ah, sí? Què heu fet? També. Què heu fet? Jo vaig anar de públic. Ah, és cert. Jo vaig fer allí el Libro de la Selva. Ah, sí? I Ramon, Sí, també. sí. Ramon, Sí. I, bueno, imagineu-se, o sigui, el recinte convida, Sí. El recinte és fantàstic. És Sí, no? fantàstic. És fantàstic. Doncs mira, anem a deixar que siguen elles, les actrius de l'ànima bona de Sezuan, Victòria Mínguez i Isabel Martí, qui s'adrecen directament als nostres oients, i si algú encara s'ha fet el remolonet i no ha comprat, no ha adquirit les entrades, encara ne queden, encara que sabem que va bé, el ritme... Sempre ho deixem per a última hora, sempre comprem les entrades Això és els de últims veres, dies. és normal. Jo no sé què passa així en este país, i més concretament a València, que sempre ho deixem tot per a última hora. Però que va molt bé el ritme, però anem a donar-nos l'última espenteta, vinga. Què li digueu al públic, no sols de Xàtiva, sinó de la comarca, perquè el teatre és un referent comarcal i no sempre tenim l'oportunitat de veure aquest tipus d'obres. Què vulgueu dir-los? Jo animar-vos a que gaudiu amb nosaltres de l'obra, perquè de veres és una obra màgica que trasllada a un món nou i és una funció per a gaudir. I és que és molt inspiradora, és que és transformat. I nosaltres tenim gent que ve darrere de nosaltres, que ens han vist 2 i 3 vegades i que de seguida te pregunten quan vas a algun lloc per demanar a gent que saben que viu allí perquè vagin. És com la pólvora. Esta obra és com la pólvora. Que tingueu molta sort, que vos vagi molt bé i que Teatre de l'Abast no siga l'última vegada que visite la nostra ciutat. No ho és. Tots els que alguna vegada de manera molt amateur o per afició hem fet alguna vegada algo de teatre, hem pujat damunt d'un escenari o hem representat alguna cosa, sabem de la màgia d'aquesta art escènica del teatre. Gaudiu de la vostra feina, ojalà el futur vos permeta dedicar-vos professionalment a això, perquè la cosa està crua, ja ho sabeu que està difícil, però bueno, jo crec que no hi ha actor que no tinga comboi, que no tinga il·lusió i somnis, no? I ojalà es complisquen tots els vostres. Que tingueu molt de sort demà, moltíssima sort, i que vagi bé l'ànima bona de Sezuan. D'acord? Isabel Martí, moltes gràcies. Gràcies a tu. Isabel és la protagonista, que veureu demà, que representa a la protagonista femenina d'aquesta obra, i Victòria estarà per allí, fent un muntó de papers. Gràcies als dos i gràcies a Teatre de l'Abast. Gràcies. Adeu, gràcies. Adeu.